La 16a edició de la Mostra Gastronòmica del Conill de Vilafant ha estat un èxit rotund. Milers de persones de diferents punts de les comarques gironines principalment, però també d'arreu de Catalunya, han aprofitat un dia radiant per degustar les especialitats culinàries que han preparat diferents restaurants de la zona i l'Escola d'Hostaleria de l'Alt Empordà. Des de primera hora del matí, els carrers del nucli antic s'han omplert amb més de 80 parades de productes artesanals, mentre que la plaça Major ha concentrat tota l'activitat gastronòmica inaugurada oficialment a les 11 del matí. I treballem any rere any sense regatejar esforços perquè estem convençuts que la fira no solament enriqueix la relació entre els vilafantencs, sinó que també projecta una atractiva invitació a tots els visitants que volen acompanyar-nos per gaudir de totes les propostes que tenim previstes al llarg de la jornada. Recordar la importància d'aquesta fira pel departament que representa avui en dia. No només per una part molt important, que és el conill, i la ramaderia. Tenim grans conicultors, la conicultura és una base també de la ramaderia catalana, sinó també per l'alimentació. Amb aquesta fira, des de l'Ajuntament, volem posar en evidència que en moments de dificultat és més important que mai apostar per la promoció. La Fira del Conill és el millor aparador per promocionar un producte de qualitat i obrir les portes a tothom que ens vulgui visitar. Com és habitual, la mostra ha comptat amb diferents activitats complementàries. Hi ha hagut tallers d'artesania, sardanes, el concurs infantil i juvenil de pintura ràpida Pintem Conills, l'actuació del grup de rock Thunders of Hell al pati de l'escola Sol i Vent o l'original concurs de llançament de totxanes, on s'hi atreveixen petits i grans, experimentats i novells. També s'han pogut veure 4 exposicions, una de cotxes i motos amb molta història al racó del Trull i a la plaça de l'Església, una altra de labors del col·lectiu de dones de Vilafant a l'església de Sant Cebrià. També hi ha hagut una proposta del Museu de la Tècnica anomenada Enfilant agulles amb màquines de cosir antigues a la sala polivalent i una selecció d'art vilafantenc als jardins de la Torre d'en Dolfo Soler. Ràdio Vilafant ha fet el seguiment de la fira al llarg de tota la jornada.